de l'índex de referència de preus de lloguer a nivell estatal és aquesta, serpavi.mibau.gov.es. Ens anirem aquí i es pot buscar o per referència cadastral o per l'adreça. En aquest cas buscarem un pis al carrer Villarroel i ens diu que ha agafat Barcelona, Catalunya, me'n vaig on posa vivienda, el primer, àtic primera, i em diu la referència cadastral, quan dic el certificat energètic, que jo sé que és la D, la conservació, que és en bon estat, i l'alçada, que és un àtic, ja em comença a donar el barem. Si li vaig posant les diferents característiques que hi ha, veureu com el preu va canviant. Per exemple, si ara poso que sí que té ascensor, clic, ja m'ha augmentat el preu. O sigui, el preu es va ajustant posant o traient les característiques de l'habitatge. I ens dona el que hem dit al principi, un rang de preus, en aquest cas entre 801,97 i 1.174,85. Aquest serà el preu que jo podré llogar aquest àtic